m'han avisat que plors damunt el muscle s'han de besar i l'espasa marcida obrirà suaus coves arreu del cos, arreu dels arbres que mai no han fet bosc. Enterreu-me al jardí amb les panteres, amb l'insomni dels grills. Els dragons es van ferir al vell mig de l'estiu i agonitzaven per entre canelobres, com tu, com ho feies tu, cara d'albat. T'havien dit que al nord hi havia cases amb pissarra al sostre i muntanyes com ocellots de porc que ondulaven boscos encesos, fent fugir els follets, rompent-se la dansa contra el cristall. Mai no aniré on el meu país s'allarga per prendre l'aigua.